Hola. Hola, t'he de dir una cosa molt important. A la gent ja no li interessen els brain rots ni els skibidi toilets? No, Té molt per fer fan uns 6 decents i no enganya la gent? no, Per fi t'agrada el tomàquet? no, quin fàstic. Doncs, Et vull presentar la meva última creació. has construït un pèl a patates 3000? No diguis tonteries, home. He construït l'Invisibilus 3000. Sembla un desodorant. Bé, és que la barreja l'he fet en un pot buit de desodorant, però creu-me que no decepciona. Venint de tu, Calla, home. Mira, el que fa això és fer-te invisible. sempre he volgut ser invisible, puc provar-ho? Sí, és clar. A més, necessito un conillet d'Índies per provar-ho. Va, preparat, 3, 2, 1, ja! Ost, merda! Joder, els ulls! Ja l'he cagada. Wow. Wow, un moment. Sóc invisible! Eric? Eric! Hòstia, ha funcionat! Eric! Ah! Què fas, tio? No m'espantis! Uah, ara puc anar pel poble sense que ningú em vegi. Sí, tio, xoca-la! Cap a l'altre costat. I ara que tens aquest poder, què faràs amb ell? Cap a l'altra banda. I ara que tens aquest poder, què faràs amb ell? Ostres, doncs no ho sé. Oh, ja ho sé. Podria intercanviar-li les etiquetes dels llibres en Roger, així segur que els perd, no pot estudiar per l'examen i segur que el guanyo la pròxima vegada. No diguis tonteries, home. Tens raó, això és massa cruel. Aviam, em refereixo a que ets invisible. Pots ser el que vulguis. Pensa en gran. Estudiar més temps del que els meus pares em recomanen sense que em vegin? No, pensa-ho bé, ens podríem fer milionaris. Com? Aviam, si, bueno, ja ho saps, robant. No. Això sí que no ho penso fer. Sí, home, mira, veus aquell senyor d'allà? Doncs jo m'acosto, el distrec, i llavors tu li robes la cartera. No crec que sigui una bona idea. Perfecte, no em fallis. Tio, què tal? Què tal la família? Hola. Bé. Hola. Sí. Crec que no et conec, a tu. No, sí! Tu ets aquella persona que tenia un germà, i aquell germà tenia una mare, i aquella mare tenia un fill, i aquell fill ets tu. No te'n recordes? Sí, home, tu ets aquella persona que ara no me'n recordo el nom, però sí que sé que et conec. Sí, segueix sent aquella persona, no? Sí, aquella persona. Quina? Espera't, m'he equivocat de persona, perdó. Sí, ja deia jo. Me cago en tot. Desgraciat, torna aquí! Has vist un noi corrent per aquí? Gràcies. Just com no ens atrapa. Bueno, per sort tenim el monedero amb 5 euros. 5 miserables euros. Em cago en la... Després d'això necessito un psicòleg. Aviam, sí que abans no ens ha sortit gaire bé, Però, sé d'un noi que és bastant ric i que passa per aquí a aquesta hora, el que podríem fer és... No! Com que no? Doncs això, que no vull continuar robant a ningú abans quasi ens atrapen. I potser després no tenim la mateixa sort, ens atrapen, ens tanquen a la presó i... No diguis tonteries, no passarà res d'això. Però si passa què, Com ens ho farem per sortir? Aquesta idea teva no té sentit. No et tanquen a la presó per robar 5 euros. Encara que ho fessin, doncs aniríem a un centre de menors, que tampoc crec que sigui gaire diferent del col·le. Això no és veritat. Un centre de menors és molt pitjor que el col·le. I ara que ho penso, tu ets invisible. No et veurien i no et tancarien. L'únic que pringaria seria jo. Saps què? Ja no vull ser invisible. Em porta masses problemes. I si m'arriba a passar alguna cosa no quedaria bé el meu expedient. Oh no. Merda! Què passa? No trobo la cura per la invisibilitat. I no saps on l'has deixat? No. Ah, doncs poder l'has deixat allà on hem quedat abans. Anem a mirar. I què t'escutxes? Vas, no ir en paz.
És igual, tu busca. Tu he trobat alguna cosa. Sí, per fi! Però què cardes aquí? Buscar la cura. M'estàs dient que estàvem buscant la cura al mateix lloc? Sí, Tu ets imbècil. és igual, dona'm la cura. Em sembla que això no serà possible. Per què? Perquè és l'espai invisible. I està buit. En realitat es diu Invisibilus 3000. Merda, com que és buit? I qui l'ha utilitzat? I on és la cura? Tranquil, calma't. Ja trobarem una solució. Deixa-ho estar. No hi ha cap remei per mi. M'hauré de quedar invisible durant tota la meva vida. Què és això? És la cura! Hòstia, per fi! Tu? Aquell no és el meu patinet? Hòstia, que bé! Per fi torno a ser visible! Però encara no sabem per què l'espai és buit. Tens raó.